es veuran un embolic que no sap on s'ha posat. Benvinguts i benvingudes al capítol número 6 de Guanyar i Dins. Primer de tot, moltes gràcies una vegada més per escoltar-nos. I aquí, doncs, com sempre, no estic sol, estic amb el meu co-host, Marc Perals Perlizzi. Com estàs? Bona nit, com estàs tu? Bastant bé, per haver començat ja amb la feina, vacances enrere i tal, bastant bé. Què tal tu? Els que has fet vacances, jo... Encara no... Vaig gastar les vacances al principi de l'any, pel que sigui. Hòstia, és que es nota que és dimarts, eh? TPD per començar, eh? Anem forts, ja. Molt bé, molt bé. Doncs res, un dia més, un nou convidat. És de Capgrossos o no? M'han dit que no, però... T'han dit que no. Bueno, què fem, doncs? El presentem o no? Som-hi. La mamada, perquè a Guanyar i Dins sabem rebre els convidats. com es mereixen. Oriol Parareda i Casablanques, altrament conegut com a Suàssics, va néixer un 5 de març de 1997 a Sant Feliu de Codines, al Vallès Oriental, i ara, als seus 27 anys, ha traït els seus orígens per anar a viure al Vallès Occidental, més concretament a Sabadell. Treballa com a controlador de qualitat de programari, és a dir, s'encarrega d'assegurar la qualitat dels processos d'enginyeria del programari divers. Sí, resulta que aquestes feines es poden dir en català i no cal recórrer als anglicismes. Fa uns 8 anyets que juga Màgic, concretament des de Caladeix, però des de fa poc temps ha decidit que ja n'hi ha prou d'FNMs i s'ha posat les piles en el circuit competitiu. És membre de l'equip emergent de Barcelona anomenat Ancestral Rats i té certa predilecció pels decks de tempo, però alguna cosa em diu que no és l'únic que juga i que el combo també li fa força ullets. L'Uri té aquell interruptor que el fa canviar el xip com a jugador entre un FNM o un RSQ. Un divendres al vespre te'l pots trobar llançant cartes d'una pila injugable, però que el farà tan feliç fer-ho que li donarà absolutament igual quedar 0-4 i sempre el veuràs amb un somriure d'orella a orella. Ara bé, quan toca posar-se seriós, això no ho farà mai i sempre triarà el deck que més li agradi, però dins d'uns mínims. Analític i controlador de la partida, juga molt tranquil al suís, però quan arriba a un top es posa tan nerviós que li suen les mans i tot. Mentrestant et mostra un somriure neguitós que des de fora et fa preocupar-te de si ho està passant bé o està vivint la pitjor experiència de la seva vida. Ara bé, sempre serà molt simpàtic, tant en partida com fora d'ella, i té una actitud exemplar. Donem la benvinguda i coneguem millor avui, doncs, el gran Oriol Parareda i Casablanques. Guanyar i Dins, el subpodcast en català de PTQs Espanya. Oriol Parareda i Casablanques. Benvingut a Guanyar i Dins. Bona tarda. Com estem? Doncs molt bé, molt content. Primero, a veure, ens has escoltat alguna vegada? Primera pregunta oficial, primer de tot. Sí, clar que sí. Sí? Bueno, doncs sabràs que ara ve el trinxat. Abans deixa'm preguntar-te si s'adequa bastant la descripció que t'hem fet a tu. Molt, m'he sentit identificat amb masses coses. Bueno, bé, així ho podem comentar després, perfecte. Vinga, va, doncs comencem amb el trinxat. Serrat o Lluís Llach? Lluís Llach. Calçots o canelons? Canelons sempre. Ostres, Marc, hem de fer la llista ja, perquè crec que aquí ja s'ha empatat això, Estem, sí. Està la Diria cosa que sí. igualada, ja. Plat de la gastronomia catalana que més t'agrada? Canelons. Hòstia. Això és un més 2 o com? Sí, hem de veure com hem de calcular això, Estopa o Manel? Opa. Grup musical en català que més escoltis ara mateix? La Ludwig Band. Ah, bé, bona elecció. Bueno. Bé. Una carta que t'agradaria ser? Psychic Frog. La millor carta de Modern. Pel que sigui, també. Deck que més t'ha agradat jugar? La Storm pre-Modern Horizons 1. Vale. O sigui, una miqueta de combo, t'agrada, Després amb el que vaig començar i potser és el deck que m'agrada més. De fet, la Storm d'ara no m'agrada justament per això. Old school. Plats bruts o crims? Plats bruts.
Aquesta és bona. Veig que aquesta pregunta s'ha de canviar de quan en quan perquè parlàvem sobre algun edifici estructuralment conegut, etc, però clar, aquí, com que tu vius a Sabadell, t'haig de preguntar, i no ets de Sabadell de naixement, t'haig de preguntar si Sabadell o Terrassa. Home, Sabadell. Uah! És fàcil aquesta. Quan surtis de casa mira't l'esquena. Dibuixos preferits del Club Super 3. El detectiu Conan o Inuyasha. Boníssima. Aquesta la tenies claríssima, eh? Per favor. Un esport que faries olímpic. Uau, aquesta sí que no la tinc gens clara. Jo potser seguiria per escacs, eh? També em va agradar la resposta. Però que la va dir el Marc, els escacs hi va fer per trolejar, que no ho sabeu, Exacte, però quina vols que et digui? Magic the Gathering? això? No, home, no, el Marc. Clar, bueno, clar. Vale. Vinga, va, doncs els escacs. Ostres, és que a més hauré de fer rànquing d'això algun dia i hi haurà 2 persones que han votat els escacs, tio. Ai, una cançó que et motivi quan vas a jugar competitiu. No cal que sigui la que em diràs després. O sí, però... Doncs mira, n'hi ha 2. La Epa. primera és Playground, de la banda sonora d'Arcane, Mhm. i la segona és qualsevol cançó del disc de Rat Taxi. Rat Taxi no el tinc en el meu radar, eh? Normal. No sé en quin moment Randall va trobar la cançó, va trobar la cosa i és com anem a RCQ, les rates portem això. Em pensava que us Interessant. ficàveu Linkin Park per allò de 2 rates lluitant per un tros de pizza, No, el això meme... serà després. L'altre que ens posem normalment és Nats. Vale. Bueno, molt bé, ho hem trinxat, no? Sí. Molt bo. Molt bé. Bueno, estàs aquí, juraria, perquè et vas punxar un RCQ dissabte passat, 14 de setembre, a Factoria del Joc, a Lleida. És correcte, això? Sí, molt correcte. Vinga, anem a començar abans del ronda a fer un parell de preguntes. La primera és, després de molt de temps parlant de les rates, en aquest podcast havíeu sortit sense haver guanyat absolutament res. Ara que ja heu guanyat alguna cosa, com us sentiu com a equip? Home, ja tocava sortir, no? De fet, em sembla que potser hi ha una notícia encara més grossa. Ep. I és que potser és el primer cap de setmana des que va començar la temporada de Modern en què els monstres a batre no han guanyat un RCQ, pot ser? És el segon. Va haver un cap de segon? setmana... Sí, va haver un cap de setmana en què no vam guanyar... Jo vaig guanyar la plaça Sòria, TPD, però no vam guanyar cap plaça a Praga. Bueno, I aquest però és el segon. la plaça sí que us la veu emportar. No, home, però un moment. La setmana passada guanya la Carla i guanya el Pau i no hi ha cap gros que No. guanyi, no? No, tampoc? Ostres, No va pensava guanyar que el primer... Nils o va ser l'anterior? Però diria que va No. guanyar el Nils, no? No, és el del Nils és l'anterior, sí. No, Amigo. tres caps de setmana. Ostres! No pot ser. Debacle. Estem en decadència ja. Sí. Estan sonant els telèfons vermells a Can Capgrossos ja. No. Bueno, va, abans de que ens expliquis el ronda i que veiem una miqueta com va anar tot, per què Dimir Frog? Perquè, de fet, hi eres. Quan vam obrir Modern Horizons, la granota va ser com la carta que em va agradar més, que em vaig sentir com més a prop d'ella. Últimament estic jugant, sobretot, decks de tempo, decks de combo, de poder tornar a la partida, i a la temporada anterior de Modern vaig jugar Control, no em vaig acabar de sentir còmode, vaig passar cap a Wizards i em sembla que és una versió millor. Sí, sobre el paper sembla una versió, si més no, més estable, no? Et manté durant tota la partida amb les possibilitats de tornar-hi. Si estàs un punt enrere, també... Sí, és a dir, sempre et permet tornar, no, a la partida? No sé, es fa raro, però sí. Bueno, doncs vinga, anem a repassar una miqueta el ronda. Et tenim al radar, és a dir, que podem saber que la primera ronda la vas jugar contra Jeskai, però no una Jeskai qualsevol. Explica'ns. Doncs portava Jeskai Emeria. És la Martyr of Suns, intentar combar per aquí, anar guanyant vides, que no puguis atacar i aquestes coses. Bueno. Em va començar jugant 2 llanures i vaig reconèixer bastant el deck així ràpid. I
he de dir que aquí, abans de començar RCQ, vaig passar-me tot el vespre, tota la nit i tota l'anada fins a RCQ, plantejant-me si jugar 2 o 3 Spellpierce. Vas decidir posar el tercer. Vale. Aquesta partida. Torn 3 baixo granota amb Spellpierce per fer protecció. Torn 4 baixo Murtide amb Spellpierce per fer protecció. I torn 5 mato amb els dos amb Spellpierce per fer protecció. O sigui, vas jugar els Spellpierce? Els 3, exacte. Ostres. Els 3 Spellpierce, pam, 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 un rere l'altre, victòria a la primera. I la segona partida vaig baixar la granota al 2 perquè li havia fet un extirpate a l'1 a una Solitude. I a la seva mà vaig veure un Teferi i 2 anells. Ell havia fet mulligan, em sembla, tenia una terra més i podia fer el Teferi. Vaig decidir baixar la granota perquè el Teferi me la pugés a la mà. I a partir d'aquí els torns següents eren cantats. Era jo baixo granota una altra vegada, ell baixa anell, mato Teferi i a partir d'aquí continuem jugant però ell amb un anell al camp. I una altra vegada counters, la granota acaba matant i ja està. I ja està, Així, facilita I ja el tutorial. està, amb un anell davant. No. La setmana passada ens van dir, si entra l'anell, perdo. Sí, això m'interessa. La Estic setmana molt d'acord passada... amb aquesta resposta. L'únic que no és un deck que aprofiti, o sigui, que sigui tan fort un cop hi ha l'anell. Clar, és veritat. Potser aquesta Martyr Life també juga molta palla, no? Sí. Exacte. O sigui, estic molt d'acord amb el si entra l'anell perdo, l'únic que jo tenia molt counter perquè no n'entrés un altre i ell havia de robar molt i perdre moltes vides. Bueno, sí, clar, té sentit. Bueno, facilito el tutorial, no? No diria això, però va estar bé. Em va donar molta energia. Vinga. Començar amb bon peu sempre. Exacte. Sí. Ronda 2. Amulet Titan. Sí, però amb la versió d'analista més que Amulet, si no m'equivoco. Vale. I és el deck que juga el Lluís Rovira, que membre de les rates, som molt amics i, per tant, compartim compte del molt i és com el deck que he vist jugar més, fins i tot més que el meu. I, per tant, sé on s'ha de fer els counters, sé com s'ha d'interactuar, sé què has de buscar. Primera partida, em fa sortell, fa saga amulet, baixo fetch, em fa amulet i comença a fer coses. Vale, aquesta es perd. La segona va ser absolutament al contrari. Jo vaig fer granota al 2 per dir comença a córrer i ja està, i no sé si van ser 3 o 4 torns més tard i ja estava fora. I l'última sí que va ser una mica més moguda i al final jo tenia la sirena Blood Moon, o Flood Moon, com n'hi estan dient ara. Harbinger of the Sea, sí. Sí, i la granota al camp. Es va allargar una mica, vaig trobar un Murtide, vaig poder baixar el Murtide i ell va fer un pacto a la tortuga. No sé si la teniu en mà. Sí. Per poder-me pujar la lluna, però just jo vaig baixar el Murtide en aquell torn i, per tant, va decidir que pujava el Murtide perquè si no es moria. I tenia doble removal a la mà. Per tant, després jo no em matava encara, em va baixar la tortuga, vaig poder matar la tortuga i acabar-lo de matar. Bueno, a la primera partida fa coses d'amulet, de Titan, no? Pues et mato aquí fora i després amb una baralla al fang tens les de guanyar, no? Bueno, sí, però porto un molt counter. Molt counter a la baralla. Molta interacció cap a ell. Dóna la sensació, ja que parlem d'Amulet, que no en parlem mai, dóna la sensació que torna a estar al menú, no? El veig molt fort. No sé què n'opines, Marc, però... Agrada molt, no?, per Barcelona, també. Sí. Però sí, és... O sigui, és un deck... Jo sé que abans, contra Nadu, no estaves bé. No. I, a més, els decks que l'Amulet acostuma a guanyar, l'exemple més clar és Tron, tampoc estava molt a l'alça perquè també perdia contra Nadu. I clar, ara, si no hi ha Nadu, tu ets millor i els decks contra els que ets millor també han pujat. Per tant, sí, està millor posicionat. De totes maneres, no només és això. Totes les noves versions amb les noves cartes que estan sortint també li estan donant un altre aire i sembla que el deck s'està com reinventant, sempre, evidentment, torna al mateix lloc o mata de la mateixa manera. Però té altres formes de trobar la seva sortida
i té punts que fins i tot la fa més fiable, Sí, també té un altre punt, que és que l'oponent ha de saber el que està passant. Ja. I sí, et pot tocar l'Oriol i que et digui tinc un amic que la juga i tu vas amb el deck sorpresa i ja no és una sorpresa i t'enganxa. Però, no sé, en moltes rondes d'RCQs pots sortir victoriós de que l'altre no sap què està passant. Em sembla curiós, o sigui, crec que tens tota la raó del món, però em sembla molt curiós perquè al final Amulet és un deck que, vull dir, és Vox Populi. Es juga bastant. Sí, però, hòstia, si ja fa mandra l'amulet normal, imagina't ara amb l'analista, aprendre com va tot, i els loops... Sí, sí. L'analista, el bitxo aquest que ara té força i resistència igual que les terres que tinguis, la fas entrar que no tens terres i llavors la sacrifiques i et fas entrar totes les terres perquè et meleges 4. Bueno. Ara això ja és... Amb el Lotus Field ja, que és el que em faltava al menú. Sí. Bueno, Amulet, torna a estar al menú, per variar. Ronda 3. Contra Storm, aquell era contra un local que es deia Ivan i ho va jugar superbé, o sigui, és un pairing que és molt favorable per mi i vaig aconseguir guanyar el primer. El segon me'l va aconseguir guanyar ell i és això, el Veil of Summer et pot girar la partida absolutament. O sigui, és una carta molt bona per protegir el combo contra Dimir. I la tercera va ser aquest moment de lluita de counters, doncs counter al reductor, counter al... Veil of Summer, counter al Veil of Summer, Veil of Summer. Uf, sí. I en aquest moment només li quedava un mana. O sigui, li quedaven 3 manes, em sembla. Va jugar no tenia més cartes que un Wish a la mà. Va jugar un Wish i va jugar un Pick Your Poison del side. I jo a taula tenia una granota i un Murktide. I atacava de lethal amb el Murktide, amb la granota no. I per tant, el que vaig fer és amb els 3 counters que us he mencionat fa un moment, donar-li volar la granota, sacrificar granota i a partir d'aquí el Murktide Mata amb el mata. Murktide. Molt bé. Molt bé. Joder. Bueno, molt bé. 3-0 merescudíssim. A més, quantes persones éreu a la factoria del joc? Te'n recordes? 30. Perquè havien fallat 2 persones. Vale, 30. És que no sabia si eren 4 o 5 rondes. Perdó, 5 o 6 rondes, perdó. Vaig veure que eren 5. Vau fer parada per dinar, que això no acostuma a ser normal. Sí. Clar, per què comento això? Perquè, clar, tu et vas posar en una posició immillorable, que anaves 3-0, vas pactar les rondes 4 i 5 i te'n vas anar a dinar. Això fa un total mínim de 3-4 hores sense jugar. 3 i mitja. De fet, érem 3 rates amb un 3-0 en el top. TPD, tio? Sí, literal. O sigui, va ser... Vam anar els 3 junts, vam fer el 3-0, ens en vam anar a dinar, vam tornar al cap d'una hora, vam pactar l'última i ens diuen, torneu a les 4 i mitja. Això era a les 2. Vam deixar de jugar a la 1. Per tant, vam fer 3 hores i mitja que no vam jugar a Magic. Que vam aprofitar per anar a visitar la Seu i passejar per Lleida. Vau perdre la concentració, tu creus? Molt. De fet, és un dels comentaris que tinc per la primera de quarts. Bueno, doncs anem a quarts, ja que tens això guardat. La primera de quarts, o sigui, a veure, els quarts van ser com una mica especials. Molt. Perquè et trobes amb el rei de les rates. Javier Amador. Aquí què? Aquí no ens van deixar posar Linkin Park de fons, però és el que deies, érem 2 rates barallant-se per un xurro amb música de Linkin Park. Brutal. Hòstia, molt bo. Pregunta sincera, Vull que em respongui sincerament. Si no sapiguéssiu que això porta una sanció greu, haguéssiu tirat un dau per saber qui passava, com a col·legues? No. De fet vam parlar-ho i... O sigui, no ha de tirar un dau, sinó de si volíem concedir o no volíem concedir o coses així i... Aviam, com va anar això? No, vam parlar-ho, en plan... No, res, a veure si... que a qui li fa més il·lusió o el que sigui, i els dos vam dir no, els dos ens mola anar-hi, per tant hem de jugar i punt. I no pactem premis perquè els premis... Tota la polèmica que parlàveu dels àrbitres i tot això, que hi havia uns premis molt baixos si hi havia àrbitre i tal,
Avancis, no t'avancis, ja. Ho parlarem, no pateixis. Vale. Doncs això, els premis per quarts eren molt baixos i vam decidir que no valia gens la pena ni pactar premis ni pactar res. Vale. Però els daus els ha posat el Néstor aquí, no? No es va Sí, parlar sí, de... ostres, No es No va vas parlar a de pillar daus, no. Néstor, tu. Jo he fet... No es va parlar de daus, no. Hòstia, em fareu explicar això. He fet una suposició a l'aire, perquè són dos col·legues, i, jo què sé, jo si em trobés amb algun col·lega que m'hi porto molt bé, jugar contra aquella persona, doncs és igual la partida. Vull dir que em seria igual potser perdre perquè els dos són col·legues. Llavors que potser diria, és que contra tu m'és igual, tirem un dau i el que passi passa. No ho facis, això. Ja ho sé que no, però jo ja ho he dit. He dit... M'has escoltat, Marc, quan he dit la Però que pregunta? te'n vas empaquetat cap a casa, Però acabo de dir, si no sapiguéssiu que això comporta una sanció greu, haguéssiu fet això? És que ho he que ho dit. has dit, és veritat. Home, Sí, tio, ho va dir. o sigui, És que ni en broma, el meu co-host no... Què et sembla, Uri? El meu co-host no m'escolta, tio. Sí que t'escolta. Sí, Sí, sí. s'ha centrat molt en la part de no ho feu. Ja, està molt bé. Jo em Arriba el referia... missatge correcte, públic. Sí. Correcte. Vols dir-ho un altre cop, Marc? Digue-ho, per favor. No. I també que ho has dit com si hagués passat, que clar, jo no era a Lleida, no sé... No, No ho he dit com si hagués passat. Va, és igual, va. Perdó. La història és... Jo em referia a... Joder, sou col·legues, sou del mateix equip. Fot ràbia trobar-te quarts quan poden trobar-se cadascú per la seva via i trobar-se més endavant, no? Potser. I llavors aquí és el que jo em referia. Si sapiguéssiu que això no hi ha aquesta sanció, haguéssiu decidit fer això, ja està. I fins aquí. Bueno, va, explica'ns com va anar contra el deck que només juga el Javi, que és que només... O sigui, és clàssic Javier Amadoz. Literal, n'hi diem zombos combo. Punt. O sigui, és clàssic que ell només jugui decks que juga ell i el Mr. Seri, clar, perquè si no... Exacte. I una altra vegada, un altre deck aquests que tinc mamadíssim perquè acostumem a ser els tres, tant el Lluís Rovira com el Javi i jo al Discord, i l'he vist moltes hores i per tant sé com funciona. O sigui, és un altre deck d'aquests que et pilla per sorpresa però que quan l'has vist tantes hores no et pilla per sorpresa. Clar. A part de que em feia molt respecte perquè el Javi juga molt bé en general. O sigui, per mi és possiblement dels millors de les rates. No diria el millor perquè els altres em pagaran, però probablement. L'únic que només juga decks, com has dit, decks de Javier Amadoz amb cartes dolentes i si hi ha alguna carta bona ja no li agrada. Una pregunta. A l'hora de dir el millor de les rates no et faré mullar-te encara, però qui de totes les rates té plaça per anar? Hòstia, doncs diria que només n'hi ha una, però de moment. Sí. La que va tenir més sort. Sí que et faré. Has dit que estaves desconcentrat després del passeig per Lleida. Sí. Per alguna cosa en concret a la ronda? No, portàvem 3 hores i mitja sense jugar, ens havíem llevat molt d'hora, han passat moltes coses durant el dia i sol, i ara pues, ens asseiem en una terrasseta a fer un cafè i no sé què més, i vam arribar que jo vaig aconseguir concentrar-me una mica, al Javi li va costar una mica més i va ser un show. O sigui, no vam jugar malament, ell té la sensació d'haver fet un error, però que en el seu moment l'havia pensat bé. O sigui, jo de la partida recordo dues coses. Fer el primer survey de la partida i trobar-me un Cling to Dust al top i dir, vale, aquesta és meva. I en la segona, petar-me en el Nihil a mi mateix, tirant un push al seu bitxo del combo de cost 3, Warden, em sembla que es diu, per matar el bitxo, però... sí, això, el Warren. Per matar el bitxo, però perquè em faltava aquest punt de... O sigui, perquè em faltava un spell al cementiri per posar el Murtide suficient i amb això matar amb el Murtide. Això, primera partida, No, això primera i segona. Primera això del Kling i la segona el de Nihil. Sí, és veritat que ho has dit. A mi m'ha passat, i de fet a Lleida, i TPD de que vaig fer top en un torneig qualsevol. Em portem molts de TPDs avui, tio, tela, No, però és que justament va ser a Lleida. Pausa per dinar, sé que la pausa és extensa, dinem bé, a sobre Lleida es menja bé també, i tornar i ja està, que se'm cau el cap, Sí, dinar bé...
Què significa Digues. dinar bé? Amb vi? No, tampoc també. Però Dic, sí, sí, un parell de plats bons, el postre, tot. Sí. Vam tenir la sort que vam dinar a la 1 i vam començar a jugar a quarts de 5. La digestió Havíem fet la digestió i tot. estava fet i És que és això. superfeta la digestió ja. Bueno, jo diré una cosa, i crec que el Marc estarà d'acord amb mi. Ganes de Javier Amadoz en aquest podcast. És veritat. Sí. Li falta poc. Està en ello. Aquí ho deixo. El tindrem. Sense pressió, però... Està. Bueno, el pobre Javi es queda pel camí, tu avances com triomfant, allà traient pit i tal, ara el puto amo de les rates sóc jo, i ens anem a semis. Eta ruleta. Què hi ha a semis? Burning Inquiry. Burning Inquiry. Explica'm això, per favor. Explica'm aquest Estragaperros, tema. Sí, ja. És tragaperres, bàsicament. I és un deck que me l'he mirat molt perquè un amic començava a entrar a Modern i vaig pensar quin deck es pot fer així divertit i que no valgui gaire. L'únic que porta en Bowmasters, I era una de les opcions. Finalment vam tirar per Storm, però bueno. Per fer-li una putada a un amic no està malament. Exacte. Correcte. I és un deck que fa uns anys, quan va sortir una de les primeres versions amb Hollow One, no l'aconseguia guanyar. I el tenia com em feia una mica de por. I la primera partida, recordo anar amb aquesta por, no coneixia del tot les cartes perquè me'l vaig mirar molt per sobre i recordava això d'Eta Ruleta, però no recordava quines eren de ara robem els dos i descartem els dos, ara només ho faig jo. I en la primera partida estava tot bastant controlat, però va haver-hi un punt en el que em va fer el de cost 2, que és el primer cop que el feia en la partida. El que roba 4 i tira 3 ell. Exacte. Vale. I aquest ell era la part important, perquè aquí jo tinc un Pierce a la mà, però tinc la granota i el Murtite a la taula, m'és igual robar i descartar perquè el mato a la tornada, no té voladores i ja està. I aquí ell juga l'espel, dic vale, i començo a agafar cartes i les poso sobre la taula. A lo que aquí l'àrbitre i el meu oponent em diuen no, només jo, a lo que l'àrbitre ho va resoldre molt bé i ja està. No havíem vist cartes, no havíem tingut informació nova, no hi havia informació coneguda de la baralla, per tant va remenar i tot al seu lloc. Perfecte. L'àrbitre era Nelson? No recordo el nom, sap greu. Va. Però és probable. Sabem d'on venia? Venia d'Aragó? Sí. Sí, segurament sí que és. Sempre àrbitre allà a Lleida. Bueno. I res, aquesta primera es guanya. La segona va ser un desastre. Vaig demostrar que no sabia comptar. Aquí estem en una posició en la que tinc un counterspell i un go for the throat. Ell té un Necrogoyf i un parell de cartes més. Estem bastant els dos qui aconsegueixi entrar a un atac guanya. I tinc un Toxic Deluge a la mà, a lo que miro el cementiri del meu oponent, compto fins a 3, miro la taula del meu oponent, torno a mirar el cementiri, compto fins a 3 i faig un Toxic Deluge de 3. Aquí sí sabies comptar, No sabia comptar, no es moria el Goif. Exacte. I bueno, aquesta la perdo i aquí ja tenia l'Amador dient-me tu, focus. Espavila. Sí, i la tercera sí que va ser una partida molt més neta, ràpida, típic Frogtide. No li va sortir el jackpot i ja està. No, exacte. I a mi sí, perquè torn 2 granota, he descartat 6 cartes, doncs Murtite ve a la tornada i ja està. I final... Sí, Mardu Energy. Sí, contra el Cordo. La primera em va passar per sobre extremadament ràpid. O sigui, recordo fer torn 2 Surveil, veure la Flood Moon al top i dir té una terra, un tapet, l'envio al cementiri perquè si gasto el meu torn 3 en fer això he perdut i si no gairebé també. I res, òbviament, havia perdut. Ho va jugar superbé. La segona partida sí que va ser una mica més una lluita
d'Energy contra Frogtide. O sigui, típica partida que està bastant empatada, que hi ha un moment en el que es desempata una mica, que hi ha un removal més del que tocava o qualsevol cosa així, i Frogtide en aquest cas aconsegueix passar per sobre. I l'última sí que va ser un espectacle. O sigui, agafo primera mà i hi ha una fetch, 3 cartes blaves de cost 1, d'aquests 1.000 counters que portes, doncs 3 cartes blaves de cost 1, i tota la resta era negra. Me la quedo mirant una estona, l'analitzo bé i de cop em poso a riure. Típic que em coneixeu, ric tota l'estona. Però en aquest cas era perquè les 3 cartes de cost 1 eren Pierces. I per tant eren absolutament inútils. Fins a torn 4 o 3 en el que el meu oponent juga una Blood Moon que en Mardu no hauria o un anell. Vale, mulligan. Següent mà són 2 illes i tota la resta negra. Hòstia. Vale, doncs mulligan a 5. Hi ha 2 cartes que no les recordo perquè les vaig enviar al fons, però la mà final era un Swamp, un Anihil, 2 Toxic Deluge i una Granota. I a partir d'aquí resar. Hòstia, digue'm a qui va resar, per resar-hi jo també un altre dia, tio. No ho sé, el déu de la Granota. Crack i cap endavant. A Shiva, a Ifrit, no sé, digue'm a qui va resar, tio. Bueno, explica com va anar, perquè aquesta mà, sobre el paper, té pinta... O sigui, clar, tu el primer que penses és me'n vaig volant d'aquí. O sigui, aquí el meu mental estava bastant destruït. O sigui, va ser en plan, porto tot el torneig, que m'estarà molt bé, he tingut molts bons draws, m'ha anat tot genial, i arribo aquí i ara em fa això, o sigui, doble mulligan a una mà que no es pot jugar, que me la quedo només perquè l'Anihil és un redraw i vaig on the draw, també. Vale, primer draw una Fetchland. Bueno, aquí comencen a pujar els colors a la cara. Fetchland a Surveil. Surveil hi ha un push al top. Decideixo que el push l'envio al cementiri perquè el meu oponent ja ha baixat 2 gats. Hòstia. Exacte. I per tant ja arriba molt massa tard. El segon draw és una Fastland. Fastland Granota. I deixes la Granota al camp a veure què passa. A lo que aquí el Cordo juga a Fletch per fer-li 3 punts de mala Granota. O sigui, no em sembla una jugada dolenta, tenint en compte que havia anat a 5. Per tant, o sigui, m'he de quedar sense mà per poder guanyar això. O sigui, per poder salvar la Granota. I això implica que qualsevol dels altres removals que té la mà em mata la Granota i jo estic fora. Salvo la Granota, descarto l'Anihil i un Toxic Deluge. Aquí la cara del Cordo era... Vale, té un altre Deluge a la mà. Te la jugues. Sí. Bueno, en tenia una a la mà. Si té un Deluge a la mà, vale, guai. Agafo el top deck i era la Sirena. I si recordeu, és torn 3 i el meu oponent s'ha tapejat per fer un fletch. Amb un deck de 3 colors. I no tenia cap bàsica, oi? No tenia bàsica, no. I aquí jo estic entre el Deluge i la Sirena, però al veure la Sirena baixo el Swamp que tenia des de mà inicial, baixo la Sirena i ell té, no sé si 8 tokens de gat i 2 gats i jo tinc la Granoteta. A lo que aquí no ataco per salvar una mica de vides, ell no ataca perquè no se li morien els 2 gats i ja està. S'ho va pensar un rato per veure si valia la pena atacar amb un, guanyar vides, l'altre posava 2 tokens, alguna cosa així. Però no es va trobar terra de color fins 3 o 4 torns més endavant. Però jo ja havia fet un deluge, ja havia atacat molt i aquí em vaig emportar la partida amb això. Podem dir obertament que la Sirena va remar la partida? El deck va funcionar sol, jo no vaig fer res en aquesta partida. Vaig decidir descartar un Deluge i un Anihil per salvar la Granota. És tota la decisió que vaig perdre aquesta partida. I sí. Tirar el push també està bé. Sí, el push a baix va ser intel·ligent, sí. Sí. Bueno, i cap a Praga, no? Cap a Praga i cap a... Sorry? Cap a Sòria. És veritat que aquest era classificatori. Bueno, ara en parlem d'això. Felicitats al Cordo per classificar-se a Sòria pagant. No, diria que ja estava classificat, de fet, per un altre RSQ. I felicitats, Oriol, per les classes, molt bé. Merci. Enhorabona, tio. Ben jugat. Deixa'm fer un apunt.
el Cordo aquí també donaria joc, eh? Sí, A veure si un dia també el tenim per aquí. així, sí, bueno. Ja és un altre cap gros, Si no però... ens tornes a tancar la porta, vindrà. Jo... Vale, Uri, em deixes un segon? Són 2 minuts, Endavant, vale? sisplau. Gràcies. Estimats capgrossos, jo no us vaig tancar la porta perquè no us estimi. Ja ho sabeu que us estimo molt. La història és que, ja ho vaig dir l'altre dia, al final haguéssim hagut de canviar el nom del podcast de Guanyar i Dins a Capgrossos i Dins. I semblava una miqueta endogàmic. A més, deixeu-me dir una cosa. La veritat és que esteu creant una cosa... No, ara en sèrio. Marc, esteu creant una cosa que és molt guapo de veure, i amb tu ja t'ho he comentat en privat. Sí. Heu muntat un equip que sou un grup de col·legues que, a més, tots teniu un nivell mitjà, alt o alt, molt alt de màgic i us retroalimenteu els uns als altres. I això fa que cada cop sigui més difícil que l'altra gent pugui guanyar alguna cosa. Al final, si tot cau pel seu propi pes, cada cop milloreu, que és el que esteu fent, i només guanyeu vosaltres, doncs només vindreu vosaltres. És el que hi ha, perquè No és el que passarà és. que només... Vull dir, hi ha molta gent a Barcelona. Clar, això és el que vinc a dir. Passa que, bueno, a més era estiu, era agost, la gent se'n va de vacances i tal, i bueno, doncs vaig decidir aturar una miqueta els podcasts perquè només guanyaven cap gros. Això no vol dir que us hagi tancat les portes o que no vulgui que vingui cap més. Sí. De fet, jo no ho vaig comentar per aquí, però si m'haguessis dit de fer podcast en aquelles setmanes, tenia tanta feina que igual t'hagués dit que no. Doncs la història d'aquesta. Llavors, amics capgrossos, us estimo molt. A veure si torneu a guanyar, que ara esteu en hores baixes, i us podem convidar, eh? Has posat la maldició ja, Néstor, ara que... Bueno, fent l'apunt de que esteu que us sortiu cabrons, val? La mamada no era al principi, per cert. Com? La mamada era el... No, hòstia, que cabron. Seguiu. Bona, aquesta. Ben feta. Bueno, ja està, Oriol, que el podcast és a tu. Enhorabona, una vegada més. Classificava el nacional, acabem de dir, eh? Sí. Aniràs a Sòria o no? Sí. Ja t'has mirat algun lloc per dormir, no? No, la veritat és que no. Bueno. I hauries anat sense plaça? Crec que no. Depèn una mica del que fes la resta de l'equip, però com que ja anem a l'Arcanis i tot, em sembla que no hi hagués anat ni... No, o sigui, si no estem classificats no hi haguéssim anat. Pues és el mateix que Lleida Neu 3, i si us surt igual de bé, és el doble de viatge, però... Home, no em queixaria. Home, des de Barcelona, que ho vam mirar l'altre dia, són 4 hores 40 minuts. Des del nucli, que ho vam mirar a la porta del nucli. 4 hores 40 minuts a Sòria i vull dir que es fa bé, no són 12 hores, saps, ni 10. I jo què sé, repetim, el cap de setmana té molt bona pinta. Ens han arribat cosetes. No sabem si al final es farà, no, Marc? Però ens han arribat cosetes. Exacte. Sabem que es volen fer, no està confirmat, però les carnisseries del dia abans, el divendres, que podria ser, bueno, s'està plantejant, no se sap si fer un torneig gran que sigui un suís que doni places o si fer tornejos d'eliminatòria directa, però el que es vol fer és les dues coses, o sigui, encara més interessant. O sigui, al matí del divendres, per qui vulgui i pugui anar al matí del divendres, un torneig amb suís, i per la tarda les clàssiques carnis d'eliminatòria directa. De 8 persones, ens inscrivim les 8 persones, qui guanyi aquell torneig d'eliminatòria directa cap al torneig. És així? Podrien ser de més gent, no? Les carnis de l'any passat van ser de 32? O de 32, diria. Eren totes de 32? No, n'hi havia alguna de 32 i la majoria eren de 8-16, potser? Jo diria que eren totes de 32 5 rondes. Sí, tens tota la raó del món, perdó. Jo em vaig jugar moltes, llavors sí. Perquè vaig fer 0 a les 4 primeres, llavors. Hòstia. Et vas punxar a l'última? No, vaig jugar a l'última i la vaig perdre també. Bueno, a veure si també m'anaves a deixar un TPD ara. Bueno, doncs això, sabem això. Ens han arribat aquesta història de que segurament el divendres hi haurà carnis. Les volen fer, vaja, ens han dit això, no, Marc? Que les volen fer. Sí. Però... El que també sabem, que ja hem dit, és que en algun lloc del cap de setmana
no se sap si main events i divendres, diumenge, entenc que diumenge, hi haurà places pel proper RC, el de després de Praga, que serà la season d'estàndard, però serà com un Destination Qualifier. I volen deixar caure places per algun lloc. No sabem quantes, ni si a Fanfinity li semblarà bé, però estaven en conversa. Total, que el cap de setmana té bona pinta. Gent, Sí. que es respirarà màgic tot el cap de setmana. Que està a 4 horetes de... Bueno, qualsevol zona de Barcelona, com a molt, estarà a 5 horetes. A Barcelona, perdó, de Catalunya estarà a 5 horetes i alguna cosa. Que si us pica, que és un cap de setmana guapo de màgic, anem a recolzar la iniciativa que han fet els jutges i el campionat d'Espanyita de Modern, no? Sí, a més, Sòria estarà a la disposició del Màgic, perquè no... Ja van mirar que no coincidís ni amb un partit de futbol ni amb res. Que també serà temporada baixa, estarà l'allotjament més barat. O sigui... Que té molt bona pinta, gent. Que si us ho esteu rumiant, que... Va, foteu-li canya. Bueno, va, més coses. Abans ho has dit, ho has anomenat tu, Uri. Últimament està aquesta corrent de si jutges sí o jutges no. No fem la pregunta per buscar la salsa, el que passa que ens sembla interessant al Marc i a mi saber la resposta a l'opinió de la gent que es va classificant. A més, la setmana passada vam dir, no, això, que potser el lloc on es podia veure l'opinió de jutges no eren zones més reduïdes. I a Lleida van ser 30, però diria que és dels tornejos més grans que han fet a Lleida, que normalment són 20 o menys. Tot i ser RCQ, jo els que he jugat a Lleida han sigut de 20-21 persones, un altre vaig jugar de 13-14, un altre de 20 també, O sigui, aquest de 30 persones ha sigut el més multitudinari. Vale, doncs imagina. Jo diria que sí, dels últims 2 anys segur. Llavors, Uri, què n'opines? Tu creus que els jutges són insubstituïbles en un RCQ o que podem creure que els jutges no hi siguin i que així es pugi el preu del premi? Home, jo crec que si vas allà participes per la plaça i no pel premi. I per tant, o sigui, em sembla indispensable que hi hagi un jutge. O sigui, és com fer un partit de qualsevol esport sense un àrbitre. Em sembla una cosa que no em quadra per enlloc. Sí. O sigui, imagina't si al futbol, per exemple, han posat el VAR i ara tenen com 8 àrbitres o no sé quants àrbitres per això i tu no en pots tenir un per jugar màgic quan hi ha moltes normes, moltes interaccions rares. O sigui, jo crec que és indispensable, que n'hi ha pocs. Bueno, n'hi ha pocs i, malauradament, ja et dic, ho portem dient des d'unes setmanes, estan una miqueta abandonats de la seva sort i vull dir que els que fan de jutges s'ho curren. Ja sé que cada setmana diem el mateix, però vull dir, aquí som bastant pro-jutges. Marc, sí o no? Quanta gent de Wifers escolta el podcast? Cap, zero. Malauradament, ja m'agradaria, però jo què sé, que els hi fotem un cop de mà, que tant de bo torni a haver un ens regulador dels jutges i que estiguin més ben cuidats i que en surtin més i que ja no hi hagi aquest debat, no? Esperem que sí. Bueno, doncs una persona més que indispensable. Algun dia li direm al Patxi, això. Sortirem volant. Aquí sí que hem de portar el compte. Va, jo crec que m'hi posaré un dia d'aquests i faré el compte de tot plegat i així ho anirem dient, saps? Una cosa més anar comentant. El premi... Comptaràs també quantes rates venen, quants capgrossos o no? O sigui, vull dir, és una cosa que també us voleu ficar com a guanyadors després del final de la temporada? Fem una corona a l'equip que més ha vingut a guanyador i dins. Sí? Anda, que no us agrada. Com us agrada, La tassa del podcast, sí. Podem fer samarretes. No, prou. Prou que ens pugem. El premi va ser molt alt. Mira, deixa'm fer-te una pregunta. Últimament, amb els tops s'estava donant bastant o sigui, es portava bastant a terme això de partim el top en 7 i el guanyador no s'emporta ni €1 i la resta ho dividim entre 7. Ho va fer així? Doncs és la proposta que vam tenir al principi, però
el premi per quarts, o sigui, si t'eliminaven a quarts eren 15 euros. Vale. Vale. Per tant, es va decidir que no. És que no t'emportaves ni un reintegro, eh? Era això. I era aquest punt. O sigui, eren pocs i tal, i s'entén, no passa res. Vull dir, estàs participant per una altra cosa, no només per això. Llavors, A això, a semis ho vau tornar a pactar o no? A semis hi havia la proposta de fer-ho, però la partida que estaven jugant Hollow One, World Burning Inquiry i Storm es va allargar moltíssim i l'altra semifinal ja havia començat. I quan vam fer els càlculs de tot i tothom estava com d'acord en pactar, ja havien començat i per tant no podíem pactar. Ja. Bueno, veus, això és una de les coses que vam comentar la setmana passada, que en un lloc, en qualsevol botiga, qualsevol zona, que té menys persones jugant al torneig, evidentment els preus es redueixen molt, sí, és veritat. Sí. Bueno. I ja pot ser que el mes que ve un altre aquí a Lleida, oi? Sí, això ho vam comentar. Ostres, doncs aquest no el tenia al radar. Això està... Ah, sí, el 20 llarg d'octubre, és veritat. Crec que sí que el tenia. Que coincideix amb un de Màgic Barcelona. I diria que no és per el regional aquell, i aquest sí. Em sona que no, correcte. No, que no és pel nacional. Sí, pel Campionat d'Espanya, sí. Exacte. Bueno, molt bé. Espereu que la trucada de sempre. Un moment, sisplau. Hola, a Guanyar i Dins ens preocupem dels teus warnings i dels teus DQs. Per aquest motiu et presentem la interacció del dia. Vinga, va. No podia ser d'una altra manera. La carta en si, si tu la llegeixes, no té gaire complicació, però les seves interaccions són molt interessants. Estem parlant de la Psychic Frog, en honor al deck amb el que l'Uri ha guanyat el seu RCQ. Anem a llegir la carta. Jo la llegeixo i tot teu, Marc. Psychic Frog, per un blau i un negre, una criatura que és una granota, sí. És una U2 i diu que cada cop que la Psychic Frog fa mal a un jugador o a un Planeswalker, roba carta. A més, també diu que descartant una carta se li fica un comptador +1/+1 a la Psychic Frog. I, exiliant 3 cartes del teu cementiri, la Psychic Frog guanya volar fins al final de torn. Fot-li. Correcte. Llavors, comencem pel que és obvi, que és blau i negre. I això a molts formats, de fet, més que a Modern també, amb la Font i la Satrety. Però a Legacy se'n parla molt de que és molt forta. De fet, molta gent creia que cauria la granota i no el grif. Però bueno, al final ha caigut el grif i, clar, no et diré que la granota va bé per pitxejar-la una carta que ja no existeix. Però bueno, seguim. La primera línia d'habilitat, whenever, per tant tenim aquí un trigger, no us l'oblideu. Quan fa mal a un jugador, o també Walker, que això és la típica, no? Si pego el Walker, també robo carta, sí. Sempre que fa mal a un jugador un Walker, roba carta. I és un trigger, així que no us l'oblideu. Llavors, l'habilitat de descartar ens permet en qualsevol moment descartar una carta, qualsevol tipus, per posar-li un comptador. Que això, òbviament, va bé i donava molta sinergia amb decks com Gorios, o si jugues algun Nethergoyf o alguna carta, o algun deck que vulgui interaccions amb el cementiri. I també hi ha... Aquesta habilitat dona molta salsa, no? Com ha dit abans l'Oriol, es va donar la jugada que Moonflake la granota li donava l'opció, no? Em perdo moltes cartes, en aquell cas 2, però salvo la granota o no? Clar, aquí la granota és molt bona perquè el jugador que tria és el jugador que juga la granota. I hi ha una interacció interessant amb Removal, que és amb el Galvanic Discharge. Clar, jo t'anava a preguntar això. Si jo la vull matar, com ho haig de fer, això?
Clar, llavors, el Galvanic Discharge fa triar quanta energia gastes, sempre et dona 3, sempre que resolgui que no hagi perdut el seu objectiu, et dona 3 energies i et fa triar quantes gastaràs, però només en el moment en què has resolt. És a dir, per castejar el Galvanic Discharge, el poses a la pila, pagues el manar i fas els objectius, però no has de dir quanta energia gastaràs. Llavors, el jugador de la granota ha de decidir quantes descarta abans de que tu li diguis quants mals li faràs. Això és prou curiós. Llavors, si tu tens moltíssima energia, suposo que el jugador de la granota no descartarà cartes i tu no hauràs de fer servir molta energia i seguiràs tenint molta. O al revés, si tu tens 2 d'energia, amb el discharge tens 5 i el jugador de la granota la fa un 5-6, doncs dius, vale, guanyo 3 energies i no faig cap mal a la granota. Has perdut el removal, però no has perdut res d'energia i te n'ha donat 3. Vale, repassem, perquè vull que quedi clar. Estem jugant tu contra mi, Marc, tu tens una granota en taula i jo jugo un Galvanic Discharge, vale? Quan el jugo li faig target a la granota i em sumo les energies. No. Llavors... Expliquem-ho. Les energies serà quan resol. Però si jo no tinc forma d'evitar aquest target, donant-li hexproof a la granota o blinquejant la granota, el que sigui, tots sabem que acabaràs guanyant les energies quan resolgui el discharge. El que tu no m'has hagut de dir és quants mals li faràs a la granota i quanta energia gastaràs. Vale. Aquí, si em permeteu, el punt de dir que no aquí era perquè no guanyes energies i després tries. O sigui, la idea és que resol tot alhora. Entre que guanyes energies i dius quantes gastes, no hi ha un moment de pausa en què jo puc dir doncs li pujo un comptador a la granota. Aquí és on jo volia arribar. És a dir, en el moment en què jo dic, si és un 1-2, vale? En el moment en què jo dic, perquè tu m'has deixat, que jo gasto 2 energies i li faig 2 punts de mal, aquella Psychic Frog morirà? Sí. Ja no hi ha finestra a resoldre. Com ha dit l'Oriol, tu la jugues amb els targets i els costos. Llavors, després jo com a jugador de la granota puc decidir què faig i quan jo et torni la prioritat, si jo no he fet res, tu faràs directament la resolució de l'espel, que és guanyar les energies i sense que jo tingui opció a fer res més, decidir quantes energies gastaràs i ja es farà el mal. I tot això és en resolució de l'espel. Perfecte. Apunteu, gent que juga a Energy, que jo no me la sabia, aquesta. Seguim. Molt bé. Llavors ens queda una última habilitat, que és que la granota pot guanyar volar. Habilitat molt bona per atacar, sobretot si tens una habilitat que diu que quan facis mal al jugador Walker robes carta. També és molt bona per bloquejar o per altres trics, com el que va fer l'Oriol, que tenia un Murtet i una granota. Li van fer un Pick Your Poison i va sacrificar la granota. Just el tenia aquí preparat per la secció, molt ben vist, Oriol. I després, per tancar ja, hi ha un últim truc que tots els jugadors de Frogtide suposo que sabran. El Murtide, quan veu que hi ha cartes d'Instant o Conjure que deixen al cementiri, creix. Llavors la granota, exiliant cartes del cementiri, et permet fer créixer el Murtide. I això és molt clau, molts cops, molta gent ha mort per aquesta interacció jugant contra Frogtide, així que estigueu atents i sobretot si la jugueu a fer-la. I semblava la tonta del poble, quan va sortir la carta. Sí. Semblava la típica carta que imprimeixen per... Com es diu això? Per nostàlgia. Sí. Però, mira, sí. Ben bona. Bueno, ho has dit al principi, Uri, però et cases amb la Psychic Frog, no? Literal. Però és que, a més, us heu deixat una cosa. El disseny està tan ben fet que té vigilància. A veure, desenvolupa. Agafa una Psychic Frog i ataca. Què fas? La tapeges, no? Sí. Quan la tapeges, la Psychic Frog, el dibuix de la Psychic Frog queda dret. Vale, i fins aquí el podcast, senyors. No tornarem a portar mai més una rata. Gràcies. És boníssim. Yes!
Ah. Vale, ja està. Ja està. Ens has guanyat. Mira, ara que parlem de lo de les rates, anem a parlar una mica de l'equip, perquè aquí ha sortit moltes vegades, ho he dit a la teva presentació, al final sou un equip emergent. N'hi ha diversos, a Barcelona, que després de la pandèmia sembla que ens estem animant, és el moment més maco que estem vivint, penso, sobretot en Modern, i està bé que surti gent nova, gent que potser no jugava competitiu i que ara estem equiliats, no? Llavors, com neixen les rates? Com entres tu a l'equip? Explica'ns. Doncs les rates eren un grup d'amics, bàsicament d'institut, de batxillerat i tal, que van començar jugant a Pauper. I el nom de les rates neix d'això, que quan porteu el Javi us ho explicarà tot molt millor. Molt fan del Pauper. Sí. I va haver un moment en el que a competitiu hi anaven sobretot Guillermo, Lluís, Rubén i Javi, i jo de vegades em passava per allà. Sí, jo fa un any que jugo competitiu com a molt. I vam fer un grup nosaltres, o bueno, el Guillermo ja anava menys en aquell moment, i vam fer un grup els quatre que es deia Ancestral Cats, i Javi, només per la broma. I després de molta pressió del Javi amb la resta de membres de l'equip, van dir que sí que ens acceptaven. I res, bàsicament és així. Vale. I com us organitzeu com a equip? Que, teniu alguna manera de funcionar? Testegeu d'alguna manera? O... Estem bastant per Discord, sobretot entre nosaltres i els humildes, un altre d'aquests equips emergents que comentàveu. I estem bastant testejant junts, comentant jugades. Cadascú té el seu Discord, però ens passem... O sigui, si veiem que hi ha algun dels dos connectats, ens posem qualsevol dels dos equips. I això, o sigui, veiem... Testejar no ho hem fet de testeig, això ens falta una mica, però sí que quan algú està fent lligues posa ja la trucada i entrem tots, comentem jugades, comentem possibilitats, veiem errors i així anem millorant una miqueta. Haig de dir, abans de continuar, Marc, perdona, que he estat alguna vegada al seu Discord i estan sonadíssims, Vull dir, m'ho passo superbé, tio, estan molt malalts. Foli. Diries que aprens també a jugar sota pressió, soroll, guirigallo, no? Quan dius que estan pirats, què vols dir? Pues que estan piradíssims, tio, si es foten a cridar com a sonats amb el cachondeo, vull dir, tot des de la broma, però és boníssim, és boníssim. Ric molt. Algun cop que he entrat, ric molt, tio. Això és Home, com a... també... Digues, perdona, Marc. Sí, va haver... Hòstia, no sé si era un equip de futbol o de què era, fa molt temps, que els entrenos posaven altaveus amb soroll de públic, no? Que els jugadors entrenessin sota pressió, entre cometes. Aquest Discord seria semblant, no? Com... Hòstia, si he de jugar a una botiga, fa calor a la cantonada, al costat de la nevera on té les aigües, no sé què. Sí, ho has curtit, tio. Hòstia, no ho havia escoltat mai, Ho buscaré quin equip és, tio. Ara ho buscaré. Foli. Sí, a part del testeig, teniu fons comú, compartiu cartes o... Ens anem deixant les cartes. En realitat, la persona que en té més és el Rubén, i el Rubén ens fa una mica de proveïdor a la resta. I després el Lluís i jo compartim el pool, en general, tot sencer, perquè portava molts anys dient-li vine a jugar a Màgic i la seva resposta sempre era no, que ara no tinc pasta, i al final el vaig posar a treballar amb mi i després ja tenia pasta. I per tant, jo em vaig comprar unes sagues just poc després de que sortissin i no les he jugat mai. Molt bé. Putades, però bueno. No, està bé. Sí, és bona carta. Tornarem a ressorgir els jugadors de saga. Ai, tant de bo. Ai. Volem tornar a jugar a martells. Sí, sisplau. A part de testejar, deixar cartes, compartir, algun avantatge, potser alguna cosa que no sigui tant de màgic o de ser un equip? La part de gathering, no? O sigui, en realitat, com un equip, perquè som un grup de col·legues que hem decidit que érem un equip i que començava a portar una mica més, però tota la part de gathering, arribar a un RCQ i que algú et digui, hòstia, quantes rates avui, no? I
i no ho sé, començar aquest punt de, sobretot, gathering, diria. Molt bé. Sí, al final jo entenc que tots els equips sorgeixen almenys del mateix. Després no sé si acaben igual, però l'origen sí que sol ser... Home, hauríem de començar a guanyar una mica, no? No. I, bueno, ja que dius això, teniu algun objectiu com a equip o cadascú? Com a equip no ho tinc clar, però cadascú sé que hi ha molts membres que el nostre objectiu és anar al Pro Tour. O sigui, si ens posem a competitiu ens hi posem una mica bé i no sé, que tot just acabem de començar en aquest sentit, però sí que estem apuntant cap allà. Molt bé. A veure si haurem de canviar i de quan en quan, en lloc de guanyar i dins, hem de fer un mare vull anar al Pro Tour. Boníssim. Home, no sé, vull dir, aquí tothom vol anar al Pro Tour. Bé. Escolta'm, pregunta agafa't a la taula. Pregunta seriosa. És que ric, no puc. Aquesta competitivitat contra els capgrossos me l'heu d'explicar. No, o sigui, en realitat no era tan així. És, sobretot al principi, Guillermo va fer un tuit dient l'equip dominant de Barcelona en una broma només per Pauper. I aquí va començar a néixer una miqueta i som molt de la salsa. O sigui, el Rubén, sobretot, és la persona més de salsa que conec. O sigui, no diu res per WhatsApp durant 3 setmanes i de cop ja ha passat alguna cosa i ell està allà creant-la, buscant-la i de tot. I aleshores es va crear una mica aquí. Aquí sí que vam tenir el punt de ei, no volem mal rotllo amb l'altra gent i al veure que els capgrossos tampoc els hi sabia greu i que ens seguien una mica la broma, vam seguir amb això. Jo crec que de mal rotllo no n'hi ha gens. Justament per això vam dir... Vam tornar a jugar, o sigui, el Córdoba va tornar amb nosaltres de Lleida i ens van dir, ei, podem... Els que ens hem classificat, si els altres marxen, podem tornar amb vosaltres i clar que sí. O sigui, sí, justament ens portem molt bé. Jo no els conec tant i em sap greu perquè, o sigui, he fet menys competitiu, però són superbona gent i hòstia, competitivitat bona, no negativa. Sí. És salsa sana. Sí, exacte. Bueno, molt bé, ja està, aclarit, per si algun despistat o despistada creia que això anava en sèrio. Dic, deixa'm que s'aclareixi i ja està. Primer RC, no? Sí, el primer. Què n'esperes de jugar contra els millors jugadors d'Europa? Hòstia, doncs espero no fer un 0-2, me'n vaig a casa. 0-3. És igual. 0x. Guanyar-ne alguna. No, la veritat és que és superguai. De fet, el Nacional, a més, també tenen una llista dels classificats i veure tant una llista amb els millors jugadors d'Espanya impressiona una mica. Ara ja hi ets. La veritat és que sí. Sí, per això, que és com xoc una miqueta. Marc, segueixes tu? Va. Jugues a cada season el format que toqui? Has dit ara que estaves menys al competitiu. És perquè estàs, jo què sé, totes les seasons al Pauper o vas rotant de formats o com va? No, de fet, jo Pauper vaig deixar de jugar-hi 2017, una cosa així. O sigui, vaig entrar al competitiu perquè el Lluís Rovira estava jugant competitiu i vaig entrar... Em va dir, va, anem a un RCQ i vaig anar-hi amb ell i la temporada anterior de Modern vaig jugar-ne un a Caldes de Montbui i després vaig entrar una miqueta a l'anell competitiu d'estàndard i Pio i ara tornem aquí, o sigui, no fa ni un any que jugo competitiu. Per això deia que jugava menys. Però sí, estic jugant el que toca per temporada. I algun format que t'agradi més? Em vaig enamorar de la Fènix. O sigui, molt fortament. Sí. Però el millor format és Modern, clarament. O sigui, un jugador de tempo que diu que li agrada el tempo s'ha enamorat de la Fènix. Sorpresa. No, clar. Vale. Escolta'm, ens has dit molt clarament que el teu objectiu és jugar al Pro Tour. Ho celebrem, tant de bo hi arribis. La pregunta és obligada. Com creus que ha de ser el camí per arribar al Pro Tour? És a dir, primer de tot, si no hi arribes, passa alguna cosa? Mira, fem aquesta pregunta. No passa res. És un objectiu, però
però no, o sigui, no m'hi va la vida, ni molt menys. És un objectiu en un hobby. Igual que ballo i vull millorar ballant, doncs m'agradaria millorar i, per tant, millorar vol dir arribar cap amunt. A veure, parèntesi aquí. Balles? Què balles? Salsa? Lindy hop. Explica'ns això una mica. Què és l'indie hop? És swing. És un estil de ball que s'origina a Nord-Amèrica cap als anys 20. És un ball afroamericà, sobretot. El swing el conec, sí. Sí, doncs és la idea. És aquest, el ball que es va originar amb el swing. Molt bé, molt interessant. Diu, fa molt que ho fas? Pues com màgic, més o menys. Molt bé, molt bé. Vale, tornem al Pro Tour. No, em semblava interessant, bé. Tens alguna idea de com vols materialitzar arribar al Pro Tour? És a dir, uns passos que t'hagis marcat o ho vols deixar fluir? Ho vull deixar fluir bastant. O sigui, no estic dedicant-hi tot el temps que hauria de dedicar-hi a Màgic. De fet, em sembla que de les rates que vam anar sóc el que menys es mereixia haver guanyat l'RCQ. I crec que, o sigui, l'objectiu és anar millorant a poc i en algun moment aconseguir arribar-hi. Això el mereixer és molt relatiu. És relatiu, sí. Sí, és relatiu, però portava... En l'últim RCQ vaig fer un 1-2 cap a fora perquè vaig fer 2 cagades molt grosses, extremadament grosses, que no m'agradaria repetir per aquí. Els FNMs que havia anat tampoc m'havien anat gens bé. L'RCQ anterior vaig fer un 3-3, vaig recuperar una miqueta, però venia d'un 0-3, per tant... O sigui, entre això, que no faig lligues al molt suficients i tal, entenc que la resta de companys s'ho mereixien molt més. I perquè ara que dius això, quan jugues normalment a la setmana? Una lliga al mall i els tornejos de botiga que puc anar. Refereixes al físic, entenc, ja. Sí, el catering sempre és millor. I si no tinguessis... O sigui, quan no has de testejar, jugues al mall igual? Sí, perquè o sigui, no ho faig ni per testejar. A vegades la lliga que faig és... estic jugant Frogtide i avui em ve de gust jugar Storm o molt bé. qualsevol cosa així. És jugar a Màgic i aprendre com funcionen els decks i tot. Bé. Llavors, ara que deies el mereixer, els meus companys han treballat més que jo, farem la pregunta. Talent o treball? Què és més important? Crec que és una barreja dels dos, no? Però si tens talent, el treball et beneficia més. Aquesta és bona, eh? Aquesta m'ha agradat. Si tens talent, el treball... Aquesta m'ha agradat. Aquí com li dones la volta, aquí, Marc? Va. El treball et beneficia més, sí, però seguim amb les mateixes, no? Sense treball, a dalt no arribes. Vale, això ja ho vam dir, sobretot la setmana passada. La meva pregunta, doncs, és... Creieu, als dos us la faig, creieu que una persona que té talent, és més fàcil que el seu treball li doni resultats? Sí. Per tant, el talent és més important que el treball? No. Va, no us ha colat. Quina llàstima. Ho he intentat, Ben provat, Ho he provat, no? No, jo també crec que el treball és més important que el talent. El que passa que hi ha alguna cosa dins meu que em diu que una persona que té talent necessita molt menys treball i llavors doncs, és molt més fàcil per ella. És que també hi ha moltes formes d'encara la pregunta que ens has fet, vull dir, perquè clar, que és una persona que té talent però no treballa. Pot ser, per exemple, un dels talents que tu pots tenir és que les teves hores de treball són molt eficients. I això és un talent que va directament a aprofitar el treball. I pot ser que treballant menys aprofitis més les hores, llavors doncs et faci falta treballar menys, entre cometes. Seria com una mena de talent que sí que tomba el treball en algun sentit, no? Però sempre havent de treballar. Bueno, saber com testejar és superimportant i això és vull dir, això és difícil, també. Però això ja ho parlarem un altre dia. Uri,
Ens han explicat, i ho he vist en primera persona, i ens han explicat que els teus nervis són d'eupa. Com els vius? Tu te n'adones que estàs molt nerviós? Sí, però no és tant això, eh? O sigui, la cosa que es veu molt és que tremolo molt, però jo tremolo molt de base. I a Lleida encara es notava més, o sigui, jo estava tremolant de base, m'acaba de fotre el primer cafè de la meva vida, perquè normalment bec té, ¿vale? M'acaba de fotre el primer cafè de la meva vida perquè va haver-hi un error al bar a l'hora d'entendre-ho i vam dir, bueno, és igual, me'l prenc igual. I que feia un fred, o sigui, anàvem per anar a la platja i estàvem a 11 graus o una cosa així, amb totes les finestres obertes i tot, i òbviament entendràs que jo estava tremolant, no el següent. És llei de vida, sí. Però sí, i sé que encara sóc molt nou en això i que estar nerviós em fa ser molt impulsiu. I per això, o sigui, jugar decks com el que estic jugant, quan hi ha un moment impulsiu, se'n va la partida fora, però m'ajuda molt a tenir aquest punt de va, t'has de concentrar, va, has d'estar amb això. I sé que quan puc estar analitzant també m'ajuda molt a guanyar la partida. Mira, m'has respost una de la pregunta que t'anava a fer. Tu mateix t'autoanalitzes i tu mateix et dius que has de deixar aquests nervis de costat i llavors baixar, tornar a ficar els peus a terra i estar pendent del que estàs fent. És una de les coses que fas per batallar aquests nervis? Sí, la veritat és que no faig gaire cosa especial, simplement estic allà i tremolo una mica i punt més. Home, tremolar em sembla una cosa important. Vull dir, al final els nervis et surten d'una manera o d'una altra, però si s'expressen amb tremolors a les extremitats vol dir que, vulguis o no, no parlem de nervis, parlem de tensió. És igual. Sí, això sí. Jo sí que, bueno, això a mi em passava molt al principi i sí que he vist gent que, no sé, a mi amb un parell de mesos de jugar tornejos amb papers em va passar, però sí que hi ha gent que potser el primer any que juga o dos, el tremolar aquest de... O sigui, estàs tens en el torneig, però porten tant de temps que per ells no és tan estrany. És com més físic que mental, diria. No sé com explicar-ho, però sí. A mi Sí, quan... òbviament, això. No podries dir que estàs relaxat, òbviament, però No. és això, és com... No saps com posar-te, però realment sí que estàs pensant la jugada. Exacte. A mi, quan em passava molt al principi, em feia vergonya. Sí, òbviament. Em feia molta vergonya perquè se'm notava que estava nerviós i em feia vergonya, sí, sí. I jo he de dir que jo estava bastant igual, fins que fa unes setmanes un can gros també el vaig veure tremolant jugant contra mi i vaig dir, vale, no sóc l'únic i estic tranquil. No diràs el nom? No. Bé. Després of the record. Perfecte. Vinga, seguim. Preguntes. Més, quines qualitats creus que fan falta per ser un bon jugador de Màgic? El mental. Mantenir el mental, poder controlar el mental. Inclous en el mental els nervis? En general, o sigui, si estàs nerviós però pots pensar les jugades, no et ratlles quan el teu oponent es roba una carta o no et ratlles quan robes una carta que no t'esperaves o alguna cosa així, doncs sí. Sí, jo crec que mantenir aquesta serenitat una miqueta és el que fa que siguis més bon jugador de Màgic. I en el mental, el que parles com a mental, inclous el contrarrestar el que es considera atzar, no? Però alguna cosa més? Vull dir, també com encarar situacions que no són atzar, no? Per exemple, ara estic a l'RC, he perdut 2 rondes i de les que queden les he de guanyar totes menys una o totes menys 2. Ja no venir-te baix segons la situació en la que estàs, això. També. Exacte. Per mi això és clau. És aquest punt de mantenir aquesta serenitat. Estàs a dalt sempre. I com t'hi veus en aquests aspectes? Exceptuant aquest CRC1 l'anterior, la resta molt bé. En general crec que molt bé. El de l'anterior vaig fer una cagada massa grossa i per tant no em vaig recuperar. Vale. Bueno, cagades en fem tots i totes, que no se'ns oblidi. Sí, això segur. I algú que creus que tingui molt bon mental i bones qualitats com a jugador? Uf. És que no diré cap rata, perquè si no els hi tiro masses coses a sobre, saps?
Digues un altre. Alzic, em sembla. Em sembla bon Sí. exemple, sí. Sí, jo crec que no el conec molt perquè el vaig conèixer això, el 2017, Super Pauper Saragossa, em sembla, i no el vaig veure més fins fa 2 anys, però sempre he tingut com la sensació de que jugues una partida contra ell, et fot una pallissa i el tio està igual de tranquil i a més t'ha ensenyat a jugar, t'has après moltíssim i te'n vas amb un somriure a la boca quan t'acaben de fotre la pallissa de la teva vida. Saber guanyar també és més fàcil. Vull dir, Sí, quan perd, a veure, sí. Justament l'Alzic sí que quan perd també ho entoma bé. O com a mínim no llença el pilis cap a fora o el que sigui. Vull dir, sí. Potser per Com a dins... tots, no? Després sí. igual... I Si perds, potser per dins ho està passant d'una altra manera, però no ho exterioritza, cosa que em sembla bastant interessant, sí. clar. Sí, sí. Bueno, molt bé, molt bé. A veure, va. Seguim. La pregunta màgica. Espero que te l'hagis preparada. Si no, farem un debat d'això, que ja m'agrada. Per quants diners deixaries les Màgic? hòstia, poc. La veritat és que per poc. Tinc molts hobbies i les Magic hi jugo perquè tinc els amics aquí, m'agraden molt, però crec que qualsevol altre joc similar podria acabar-me d'encaixar. Per quants diners deixaries l'Indie Hop? Hòstia, això és molt més, eh? Bé. No, m'agrada. No, molt bé. Vale, però digues una xifra. Hem de posar uns números, hem de fer-ho tangible, això. A Magic, em sembla que la Carla deia l'entrada a una casa i estic molt d'acord. Tu fixa-t'hi, Marc, que hem baixat les expectatives, eh? De parlar de milions d'euros a una casa, a L'entrada l'entradeta. d'una casa? A l'entradeta, eh? Sí, però també parlem de la diferència. Nosaltres som jugadors de competitiu casual i els altres que han vingut són jugadors de competitiu. Sí, bueno, han jugat tornejos més Exacte. amunt, sí. Home, sí, al Pepo, si li dius que deixi de tocar cartes, ha de deixar la seva feina, però... No, però Tampoc parlàvem del estem màgic. amb Però parlàvem del màgic. Ell pot tocar altres cartes i gas. També. Ah, no. Sí. I l'entrada d'una casa a Barcelona o a Lleida et va bé? En realitat està bé igual. Sí, i ja has dit que era poc, bé. Quan dius molts altres hobbies, a part de l'indie hop, algun que et vulguis... No, sobretot l'indie hop. És el que més hores li dediques, a part del màgic? O inclús més que el màgic, o no? Abans sí, ara no. Ara li dedico més al màgic. Bueno, també estàs... Vull dir, al final suposo que l'haver fet aquesta amistat amb totes les rates i compartir totes les hores que pugueu també et fa tirar-li més cap aquí, no? Sí. Molt bé. Has anat a algun podcast d'indie hop? No, la veritat és que no. Preguntes... 1-0. Clar, aquí era... El següent era això. Doncs vinga, xupa testa, indie hop, eh? No? clar. Ostres, molt bé. Escolta, el moment còmic del dia. Em vols fer alguna pregunta o no? A mi o al Marc, eh? O als dos. Pel Marc, Vinga. vale? Perquè tornant de Lleida vam poder parlar una miqueta sobre el tema capgrossos i això. I em podries dir quants missatges s'han enviat pel grup dels capgrossos des que hem començat el podcast fins ara? Sí, aviam... Ara fiquem música d'ascensor, de mentres. No, doncs mira, no? Uns 20 o així, molt pocs. L'hora a punta ha estat abans, que ha sortit que al Magic Online canvien els premis del Challenge. Ara els Challenge costaran menys play points o tickets, però donaran bastant menys premis, perquè intenten revaloritzar el preu dels presos chests. Dels chests, sí. I clar, allà hi ha hagut molts missatges. Espero que d'una mitjana, no sé, anem a dir 100 missatges, espero que 75 siguin rajant profundament. 100 et quedes molt curt. Bueno, era un dir. Sí. Sí, Però per això preguntava. El percentatge de salsa o de missatges amb poc contingut
És molt alt, sí. Però també, quan toca serietat, tenim després algun Discord on hi ha el contingut de màgic que toca. No és sempre, no és Home, sempre contingut buit de xarxa. no crec que ningú es pugui imaginar això fent els resultats que feu, no? Vull dir, és impossible. O podria No. ser, no sé, hi ha gent que de forma molt desorganitzada aconsegueix treure suc a... Però no és el cas, no és el cas. Bueno, alguna pregunta a mi? A tu, quan vols Sí. que et torni el dau que et vas deixar a casa? Hòstia, a sobre ens roba els daus, tio. És increïble, eh? A sobre me'l roba i m'ho diu, m'ho dit 2 o 3 vegades i encara no me l'ha portat, eh? És increïble. Bueno, Hosti, sí que roba pels més si nosaltres o Tenvila, eh? El Uf. Team Vila, però si som 2 només que juguem RCQs, què voleu? I un sóc jo, què voleu? Pobre Team Vila. Les rates ja heu robat una plaça, ja. El Team Vila està mort, penya. Vull dir, som 2 persones que juguem. Haurem de reformular-ho. Ui. No, està veritat, vull dir, que juguem competitiu només som 2, som l'Estalella i jo. I sort en tinc del Roger, que juguem i testegem ell i jo bueno, vull dir, és amb la persona que més hores passo en directe jugant a Màgic i me n'alegro molt perquè gràcies a ell vaig aprendre a jugar competitiu i me l'ha ensenyat moltíssim i ha tingut molta paciència. Però som 2 els que juguem a RCQ, no hi ha ningú més que jugui a RCQ de cap altre format, eh? Vull dir, som nosaltres 2. Estaria bé Roger al podcast, també. Sí, quan es va classificar encara no el fèiem, però aquí li faria una bona mamada. Amb cues... clar, aquí... Seria la primera. Que jo li faig a ell. Vols que la deixi a l'aire i així fem... No, va, no. No, va, conyes a part. Sí, seria la primera. Bé. Jo tinc, abans de continuar, una pregunta per I tant. l'Oriol. Casablanca és de segon cognom? Sí. Té alguna cosa a veure amb Strokes? Saps d'on baixa això? Sé d'on baixa, però no té res a veure. Sé que el besavi del cantant... Bueno, el cantant es diu Casablanques i el besavi era de Sabadell. Sí, o sigui, Casablanques és un cognom de Sabadell i té a veure això, que és cognom d'aquí, per tant, segurament arbre genealògic arriba un moment en què es toca, però lluny, em sembla. Bé. Doncs què més tenim, Néstor? Doncs poca cosa, només comentar que, perquè vegin que aquí no només es parla de màgic, hem arribat a parlar d'arbres genealògics de Casablanques, que jo em pensava que s'havia ficat la S allà sense voler, saps allò? Misclic, i vaig haver de buscar si el cognom existia, vaig veure que sí, ja no vaig dir res, i que parlem d'arbres genealògics del cantant de Strokes, vull dir, cuidado. Culturetas nos ha salido, el Marc. En la música sí, en la música. Seria el meu indie hop. Bé. Compartim cosetes, Marc? A veure si un dia no vens a un RCQ dormint 2 hores i ens anem a dinar. Correcte. Clar. Bueno, voleu comentar alguna coseta? Estem a lliure disposició. Podem parlar del que vulgueu. Uri, vols treure un tema? Vols obrir un meló? Ostres, sí, coses que feu jugant al torneig i que no us n'adoneu fins al cap de molta estona. Aquestes coses... Exemples. Em sembla que durant el torneig d'aquesta setmana potser vaig preguntar-li a cada oponent 83 vegades cartes en mano. Però això ja va bé. Estàs fatxejant. Quantes cartes tens? Estàs pensant en alguna cosa? Quantes cartes tens? Sí, literal. Això... Jo tinc un tic, però perquè me'n vaig donar compte. Res, quan... A vegades crec que perdo l'oremus del temps que porto pensant una jugada. Em va passar fa molt de temps que em van dir és el teu torn, eh? I vaig dir sí, ho sé. I perquè no passi això, quan veig que haig de pensar una jugada, sempre dic penso. Sí. I ja l'he deixat a l'aire. Que sàpigues que aquesta va per llarg. Sí. Ja dic penso. I si veig que m'he allargat un minutet, dic un moment, que aquesta és complicada. Potser no ho és, però jo ho dic. I ja està. No, però sí, està bé. O sigui, mantenir la comunicació és bastant important.
Jo me'n vaig adonar que ho feia. No ho vaig fer expressament, que consti, imagina't. Vull dir, quan me'n vaig adonar, va ser un, hòstia, estàs dient-li amb el teu oponent això perquè interpreto que internament vaig detectar que aquell dia que em van dir toca tu, era un... Clar, el tio estava flipant, saps? Vull dir, Jo em fixo moltíssim en els que fan els altres, en tot el que no és màgic, del torneig de màgic, i això també dona per un podcast sencer. Però que faci jo, fa un temps em van dir una, que és que no és un tic ni res, però és com jugo, que jo obro les cartes en mà veient els costes, diguem, de dreta a esquerra. a les ordenes així a la mà, Ah. Sí, o sigui, seria com No, a si l'hora fos d'obrir-les. Sí. Sí. I llavors això també comporta que jo robi amb la mà dreta tenint el deck a la dreta. Que això no és gaire raro, però no és el més comú. Jo t'he de dir que també faig el mateix. El tinc a la dreta i robo amb la dreta. Però sí que Vale. l'obro pel nom, no pel cost. Clar. I clar, això m'ha fet veure que... Bueno, això és el que em van comentar, que com tinc el deck a la dreta i el cementiri el poso després del deck, horitzontalment, em queda el deck molt centrat. I que un dia que el meu oponent també posava el deck a la dreta, semblava que les seves criatures ataquessin el meu deck, perquè estava al mig. Però sí, sí. ara Com a veig... cosa curiosa això, que obro les cartes com un escarrà i clar, després, quan agafo una baralla de pòquer, jo obro la mà no veig res, Mm. perquè estan els símbols a l'altre costat. Ja. Ara totes les persones que ens escoltin pensant en quines merdes fa cada cop que... clar. Que, per cert, que no quedi, un moment, que no passi inadvertit, això. M'estàs dient que quan estàs en un RCQ o en un torneig, Marc, i estàs per allà assegut entre rondes, estàs fent de The Observer mirant a la penya a veure què fa? Sí, completament. I quan estic jugant també, o sigui... Que gros, que gros. Quan jo estic jugant la partida, no, però quan he acabat la ronda i miro, sí. Vaig mirant... A vegades miro partides i miro el màgic, però també a vegades, sobretot quan començava a anar a tornejos internacionals i em fixava amb la gent que deia, hòstia, aquest tio sé que és bo, sé que juga bé això, mirava què feia. De jutge de cantonada també fas o no? Sí, això m'encanta, ja ho sabeu. Ah! Sí, l'altre dia vaig descobrir que n'hi ha un de nou. Sí, n'hi ha un que també li mola molt. N'hi ha més d'un. Un tal Aniol. Sí. Ah, sí? Sí, Quina va fer? No, li mola. O sigui, Vale. No diré quina va fer, però li mola. Tu què anaves a explicar? No, que és... O sigui, no ho vegis com algú... Jo diria que és molt positiu, per això ho faig, si no, no ho faria, no? I és que em sabria greu si estic mirant algú i per tenir la gent mirant es posa nerviós i no fa la jugada correcta. I de fet, bueno, òbviament, sempre que amb algun amic li he de mirar una partida o el que sigui, o em poso o molt lluny de la taula o li pregunto si li molesta o no que em posi a mirar perquè... O sigui, no vull influir de cap manera en la partida. Però el que sí que segueixi, doncs, les normes del joc, no? I jo aquí sóc molt com tu. Preguntar sempre si pots seure i si pots estar a prop. Clar. I això, i a mi, jo penso com a jugador, abans, o sigui, a mi em va costar jugar tranquil quan un parell d'amics als que jo tenia molt respecte i aprenia molt d'ells, si em miraven estava jo nerviós i la cagava. I em va costar bastant temps superar això. Però un cop superat això, a mi m'agradaria tenir un jutge mirant tota la meva partida. I com que no és possible, doncs alguns fem la feina de jutge de línia. Molt salsera, també, la història de jutge de línia, però està bé. A mi m'agrada. He après molt, també, quan m'ha vingut un jutge de línia dient-me això no era així o això no és així. Vull dir, això, que també té moltes avantatges. Que no és per posar el dit a la nafra, que no recordaré mai un trigger perquè no s'ha de recordar. Però jo què sé, per exemple, un dia hi havia la criatura aquesta que fa Torpor Orb, que quan entren per 2-1-2, flash, i vola. No es juga modem, és de la season anterior.
Vale. Quan entra una criatura en un artefacte no fa saltar triggers. Sí. I estaven saltant triggers. I ho vaig avisar, no? Això no. Això no ha de passar. Ja està. Aquí estaria bé que s'expliqués com s'ha de fer per avisar això. Ben vist. Qualsevol cosa que veieu... Sí, això ho crides al jutge, no? El vas a buscar i No. dius, mira, en una Primer taula... de tot atures la partida. Dius, podeu parar un moment de jugar o parar la partida, el que sigui. No està de més mirar el minut, però bueno, això ja és per nota. Versió avançada, sí. Sí. Llavors, avisa el jutge, poses el jutge allà i li comentes el que has vist i ja està. I quasi que podries marxar. Vull dir. Simplement això. I que no tingueu por... Mira, ara explicaré l'anècdota. En un GP jo vaig anar a jugar un paral·lel fa molts anys, GP a Barcelona. Pujo en tren, jugo un paral·lel, m'estampo i torno. El que eren els meus GPs d'abans. Del 2015, 16, por ahí. Tenia al costat una taula d'un tio jugant Vogels contra no recordo quin deck. I el que jugava Vogels estava perdudíssim i només li quedava fer Fetch Adriat Arbor. I l'oponent tenia un bitxo molt gros que el matava. I no sé com li podia donar protecció contra verd. Llavors, el jugador Adriat Arbor fetxeja a buscar el Adriat Arbor, posa el Adriat Arbor i és el mític del From the Bow. Que si no ho sabeu és el que és un bosque que a baix en petit Sí. 1-1 i que té al costat del tipus de terra té la boleta que tenia la Tamillo també, que es diu que és verda i blava. Doncs té la boleta verda. Però en el text només hi ha el símbol de l'arbre. Llavors, els jugadors no sabien si el dret arbor era verd o no, van avisar el jutge i li van preguntar. I el jutge, que per sort no recordo qui és, va mirar, va agafar el mòbil i dic jo, vale, perfecte, ara es llegirà el text i tal. I en el mòbil va buscar la mateixa carta del From the Vault, va mirar la imatge i va dir, aquí no posa res, per tant, això no és verd. No. I el jugador de Vogels va poder bloquejar amb el Triat Arbor, va salvar i va guanyar la partida. I clar, jo com que era tímid, portava poc jugant, el que vulguis, bueno, portava molt jugant, però en esferes molt baixes, clar, per mi un GP era molt gros i encara li tenia vergonya als jutges, no vaig dir res, ho sabia, i ara em persegueix per les nits aquesta història. Va fer una injustícia davant meu. Tu tens alguna història així, Uri? No tan així, però sí que, per exemple, cert guanyador de RCQ fa poc, jugant contra un amic meu que hi portava amulet, es va deixar un pacto i jo no vaig dir res perquè en aquell moment no intervens a la partida, no? Vale. Clar, però això sí és un trigger. És un trigger, per tant no pots avisar, per tant no pots dir que s'ha passat. No hauries d'avisar. O sigui, No hauries d'avisar. Vale, o sigui, és més no sé exactament. normativa. Clar, però aquí també, això m'ho està explicant el Martí, que Martí Jordà és molt de treure-li l'entrellat a les normes, no? Perquè, clar, tu pots avisar el jutge i dir-li vale, jo ja sé que és un trigger, però és que és un trigger que és detrimental per al Lluís. No, jo el que no vull és que aquí estigui fent trampes, perquè si és el seu propi trigger i se l'està saltant, llavors tu et pots muntar una pel·lícula només per recordar-li el pacte al teu amic. I clar, si ets capaç de convèncer el jutge, però bueno, si surt malament, surt molt malament, així que no... Jo no m'hi ficaria. I ara que ho dius, hi ha una història que explicava molt en Patxi, d'una jutge anglesa que va recordar un trigger d'un càlif. Quan un jugador va fer un volt amb un càlif a 1 i es moria al volt, i la jutge va dir no, que hi ha un càlif. Uf. Va ser duríssim. Sí. Uf, molt dur, eh? Vull dir, si em miro la jutge que... Uf, mare de Déu. És que com surts d'aquí? Vull dir, ara ja... No pots, no? Bueno, un dia
quan no hi hagi... T'ho dic en sèrio, Marc, això, ja ho hem parlat, a més, que algun dia, si no tenim convidat i tal igual, sempre podem fer un podcast més curtet, on estiguem tu i jo i parlar de normes i cosetes d'aquestes, o tips per parlar amb els àrbitres i tal, que això podria estar molt on. Seria bastant guapo. Sí, o convidar un àrbitre. O convidar un jutge, sí. Això seria molt guai. Sí, de fet, ho vam pensar, al final ho va fer Winanin, que creiem que evidentment és el que va aportar, però bueno, potser algun dia li podem dir a la Rea si vol venir, o... Estaria molt bé, seria molt interessant, ho dic de debò. Doncs res, família, ho deixarem aquí, que portem, no sé, 1 hora 45 minuts, més o menys. Uri, t'ho has passat bé? T'esperem que tornis un altre dia, que guanyis més coses, Crec que sí. Ja et farem un seguiment, un marcatge a l'home, no preocupis. Cançoneta. Aquesta setmana no pot ser una altra que The Emptiness Machine. Vinga. La fotem. Saps quina és, no? Sí, ara la poso, no et preocupis. No és de Rataxi. No, és més de les rates pagant-se per un xurro. Sí. Clar, vull dir, això és endogàmic, que la cançó és endogàmica ja. Alguna cosa més, nois? Res, moltes gràcies per convidar-me. Bueno, al final, que hagis guanyat l'RCQ és el que t'ha donat l'accés a guanyar i dins. Però gràcies a tu per venir. Marc, què? Gràcies a tu, Néstor, per fer el podcast. Va, marxem ja, que està ja la cosa fotuda. Una abraçada a tots i a totes, i la setmana que ve no hi ha RCQs perquè hi ha presentacions, però potser convidem algú, no? Podríem fer alguna cosa, sí. Podríem fer alguna cosa. Ja ho veureu. Apa! Una abraçada a tothom, Uri, una abraçada molt forta. Espero veure't Una aviat. abraçada. Porta'm el nau. Sí, el tinc a la motxilla. Apa, adeu. Adéu.